Si hagués de definir el succeït ahir, 9 de novembre, a Sydney, amb una paraula, triaria il·lusió. Tot tipus de catalans es van acostar a l'oficina de la Generalitat de Catalunya per exercir el seu dret a votar. Turistes, estudiants, gent treballant una temporada aquí a Sydney, o fins i tot famílies on algun dels seus membres és català i ha transmès el seu sentiment a parelles i fills. I sí, cues. Cues aquí també. Sydney era l'únic punt habilitat per votar en tot el continent d'Oceania, i gairebé 300 catalans van venir de diferents parts d'Austràlia i fins i tot de Nova Zelanda. I finalment, per acabar, tots junts ens vam reunir per fer una fantàstica barbacoa australiana i arrodonir un dia històric.